Jo crec que aquest primer de maig és un primer de maig realment especial. Estic convençut que presentarà un punt d'inflexió per el que fa referència a les mobilitzacions, per el que fa referència a les polítiques que han vingut desenvolupant els governs en els últims anys. No per el que deia ahir el Consell de Ministres, no per la propaganda infame aquesta del govern del Partit Popular i del govern de Convergència i Unió, sinó fonamentalment perquè jo crec que la gent cada dia està agafant més consciència de que d'aquesta crisi no podem sortir amb les polítiques que s'estan desenvolupant i que hem d'aturar, en primer lloc, la reforma laboral. Des d'avui fins al dia que celebrin les properes eleccions generals, nosaltres, com a sindicat, tindrem un lema que és exigir que se'n deroguin totes les reformes laborals que s'han fet els últims anys. Les dues d'en Rodríguez Zapatero i els més de 80 que ha fet el govern d'en Mariano Rajoy. La immensa majoria dels problemes que tenim avui són conseqüència d'aquestes reformes. Han de reconèixer que han fracassat. No tenim més ocupació. Els joves s'han d'anar de casa nostra perquè no troben feina. No tenim més estabilitat a l'ocupació, al contrari. Cada dia hi ha més precarietat. Els convenis col·lectius estan desapareixent i els salaris estan baixant a mínims absolutament insuportables. Les empreses poden fer el que volen a les empreses perquè, per si fos poc, la justícia a casa nostra és lenta. No hi ha mitjans per poder fer front a l'onada de demandes que hi ha un dia sí i un altre també a les magistratures de treball. I aquest primer de maig ens ha de servir per dir prou i alhora dir que altres polítiques són possibles. Ahir mateix presentaven un memoràndum al president del govern de les propostes de la Confederació Europea de Sindicats per crear 11.000 llocs de treball arreu de la Unió Europea. I es pot. Només cal que paguin els que no paguen. Les grans fortunes, que cada dia són més grans, els que estan utilitzant els recursos financers per especular i que se'ls ha de gravar, és justament en aquest sentit, en el sentit que jo crec que aquest primer de maig doncs, ha de representar un abans i un després. I un abans i un després també per el que fa referència a les polítiques socials. S'ha d'acabar amb les retallades en educació, s'ha d'acabar amb les retallades en salut, s'ha d'acabar amb les retallades en polítiques socials. En el cas català, el Parlament de Catalunya té una gran oportunitat en els propers dies de donar suport a la iniciativa legislativa popular per instaurar la renda garantida, un mínim per a les persones que en aquests moments estan a l'atur. I aquest primer de maig també representa i ha de representar de manera clara i nítida el compromís del sindicalisme català amb el dret a decidir. Catalunya vol decidir el seu futur i ho ha de poder fer de manera lliure, de manera democràtica. A partir d'un debat seré ample. Dret a decidir no és equivalent a independència com alguns els volen fer veure un dia sí i un altre també. Dret a decidir vol dir dret a debatre, a conèixer i a tenir la clau de les relacions amb Espanya. Però el dret a decidir ha vingut per quedar-se, que ningú no s'equivoqui. El dret a decidir ha vingut per quedar-se i si és possible ens agradaria, companyes i companys, que tant de bo s'estengués com una taca d'oli al conjunt de l'Estat. Nosaltres no volem ser ciutadans una vegada cada 4 anys, el volem ser tots els dies de l'any i volem decidir en relació a la salut, a l'educació, a la sanitat, als drets socials.